L'Agència de Residus de Catalunya presenta la nova planificació de residus, objectius i actuacions per un 2020 més sostenible. Aquesta planificació d'un nou escenari en què la gestió de residus ha patit canvis significatius amb un creixement del sector dels residus i la finalització dels mercats de recursos a baix preu, ens ha portat a desenvolupar uns nous instruments, que són el PRECAT 20 i el PIMFRECAT 20. La nova planificació es basa en els principis següents. Els principis generals prioritzen la protecció de la salut, tant humana com del medi ambient, la sostenibilitat en el cicle de la vida, la lluita contra el canvi climàtic i l'estalvi i l'eficiència energètics. Els principis de base jeràrquica tenen el seu origen en la jerarquia de gestió, la protecció i regeneració del sòl, la proximitat, la suficiència i la simplicitat tecnològica. Com a principis de base econòmica, es treballa en la contribució a l'economia circular, la responsabilitat, la proporcionalitat i la suficiència econòmica. Finalment, els principis de base jurídica i administrativa es fonamenten en la precaució, la seguretat, la responsabilitat compartida, la subsidiarietat, la transparència i l'accés a la informació i la simplificació administrativa. L'objectiu general és determinar l'estratègia d'actuació de la Generalitat en matèria de prevenció i gestió de residus fins a l'any 2020. Sota la perspectiva de contribuir a l'obtenció i a l'ús eficient dels recursos, s'afavoreix el desenvolupament d'una economia circular i baixa en carboni, que és alhora competitiva i generadora de noves activitats. Més del 40% dels objectius operatius del PRECAT 20 podrien tenir una incidència significativa en la mitigació del canvi climàtic. Un d'ells és reduir l'impacte de la petjada de carboni associada a la gestió de residus i a l'ús dels recursos a Catalunya en un 30% respecte a l'existent l'any 2012. També tenim en compte l'anàlisi de cicle de vida i, en particular, la petjada de carboni en la gestió de residus, de manera que es prioritzin aquelles solucions amb menys emissions de gasos amb efecte d'hivernacle. Finalment, volem incrementar com a mínim el 60% l'eficiència de captació de biogàs als dipòsits controlats de Catalunya per maximitzar-ne la valoració energètica. D'acord amb els objectius estratègics establerts, s'han definit un total de 149 actuacions per desenvolupar durant el període de vigència del PRECAT 20. El PRECAT 20 preveu unes necessitats inversores de 752.882.138 euros. Més del 70% d'aquest pressupost prové de fons públic, que es veu complementat amb capital privat. Generalitat de Catalunya, 7,5 milions de futurs.